Lectors, lectores, jo sóc la Mary i avui farem el resum de lectures del mes d'abril. Bé, vaig començar l'abril anant a un esdeveniment que havien fet al meu poble. Aquest esdeveniment era la presentació del llibre La petita història de Perafort i Puigdelfí. Jo sóc de Puigdelfí i aquest llibre el presentava la meva cosina Anna Priscila, que és escriptora, periodista, juntament amb la Pilarín Vallès, que va fer totes les il·lustracions de la història del poble. I no res, vam anar a veure aquesta reunió d'amics, perquè al final hi va anar poca gent del poble i molts amics de l'Anna, que ella havia passat els estius i els caps de setmana a Puigdelfí amb tota la colla, i llavors vam anar a veure-la i res, va estar molt entretingut. Vam poder veure la Pilarín Vallès, que és una senyora ja molt gran, però que no deix de treballar i és una cosa que és admirable. La vaig veure superbé, és superpinxa. No sé, em va transmetre unes vibracions superpositives i de que no para aquesta dona, amb 83 anys que feia, crec, l'endemà d'aquest esdeveniment, feia 83 anys. Amb 83 anys ja voldria estar jo als 83 anys com la Pilarín Vallès. I suposo que és perquè no ha deixat mai de treballar. I quan un treballa, doncs, se't tira endavant. Bé, va anar molt bé, la presentació va estar molt xula, molt divertida. L'Anna té una manera de ser que és molt simpàtica i fa humor de tot, i això és admirable. I res, doncs, ens vam retrobar tots. Ella va explicar que estava al poble quan era petita i les 4 històries que ens passaven quan érem petits, i va estar molt bé. Val? No res. Per aquí us deixaré els llibres de l'Anna, que no sé si en té 4 ja, i en els que ha col·laborat o ha escrit. Ella fa escriptura divulgativa i surt en alguns mitjans de comunicació com RAC1, Radio Estel, ha sortit a TV3 també, però sempre ens explica curiositats, a ella li agrada divulgar. Llavors és molt entretingut sentir-la. Explica coses supercurioses a la ràdio. Llavors Calda també li hem de deixar veure, perquè nosaltres no ho havíem vist fer llibre, però ho havíem vist abans, però ell ni abans, fins ara, No res, després vaig començar un taller era un taller de lectura, però de lectura mirada des de la manera com està escrit un llibre. Es diu Bibliòpsia i el porta l'Esther Enric i el Jordi Vinyals de l'Escola d'Escriptura de Tarragona i el fan a la Biblioteca Pública de Tarragona. El primer llibre que hem llegit en aquest taller és Una història és una pedra llançada al riu, de la Mònica Batet. És una novel·la molt xula, a mi m'ha agradat molt, i ens presenta uns personatges que viuen en una ciutat, un país, un estat que viu amb normalitat. Són 2 personatges que es dediquen al món del folklore, dels contes, investiguen, vale? Els personatges els tracta amb el nom de l'ofici, no amb el nom de pila, perquè anem veient l'evolució d'aquestos. És a dir, hi ha 2 personatges, un és el futur revolucionari i l'altre és el futur folclorista, que acabaran sent el revolucionari i el folclorista. I ells investiguen sobre la tradició de contes d'aquell indret i veuen que les històries a vegades es van repetint, a vegades no, sempre, es van repetint en altres llocs, i volen buscar
en un conte concret, que és el conte de la línia, que se'ns presenta a la primera pàgina, a veure si aquest conte es pot trobar en altres llocs. Val? I llavors presenten una conferència quan ja són el folclorista i el revolucionari, ens presenten en una conferència aquesta tesi. Llavors el llibre ha agafat el nom de la conferència, val? Per emular doncs, aquestes onades que fa la pedra llança del riu, són els diferents cicles que passen les històries, que passa el folklore, que es va repetint al llarg de la història. Tot està escrit, diuen. Tot està escrit, però va evolucionant d'una manera diferent, depèn del lloc. I aquests personatges arriba un moment que en el país en què viuen té lloc una dictadura, un estat opressiu, puja un dirigent al país i se'ls acaben tots els drets. Val? I de manera fragmentària se'ns va explicant trossos d'aquesta història. També apareix la filla del folclorista, que és l'escoltadora de cançons, que segueix un patró similar al del pare. Passen moltes coses, veiem la manca de drets i veiem també un punt important, que és com la història pot ser canviada a través dels contes, a través de la música, a través de petits actes culturals que poden fer moure masses a vegades. Com una cançó pot canviar el rumb de la història, una cançó pot servir de detonant per canviar un comportament, per canviar un sistema, per canviar les coses que no ens agraden. També pots veure en aquesta història la diferent postura que agafen els personatges, com aquell en un estat dictatorial i opressiu es manté creient, és a dir, fa tot el que l'estat opressiu li mana, no surt de la línia, no travessa aquesta línia que sempre apareix en aquesta novel·la, la línia, què passarà, que hi ha a l'altre cantó de la línia, i els altres que són els revolucionaris, aquells que no volen seguir per aquest camí i volen canviar la situació. Ha estat una novel·la molt addictiva, que donava aires de moltes situacions viscudes potser aquí a Catalunya durant la dictadura o a Europa després de la Segona Guerra Mundial, o t'aportava aires de diferents llocs amb conflictes, amb conflictes i sistemes polítics opressius. La Mònica en aquesta xerrada ens va dir que no es tractava d'un lloc en concret, sinó que ens aportessin a cadascú les idees que hem viscut o que hem passat, però que ella no es centrava en un sistema en concret opressiu, sinó que volia això, que el lector hi fiqués de la seva part. També ens va comentar que totes les cançons, els contes, tot és de la seva invenció, és a dir, ella mateixa va crear un món de cançons, de contes, un univers. Es va fer un univers i llavors va transmetre els personatges i va ficar aquests personatges dintre d'aquest univers de contes, de cançons, que jo ho trobo espectacular, perquè les cançons que hi surten o els contes que hi surten estan molt ben fets, molt ben fets. I què més? Bé, a mi em va agradar molt. Sí, i un apunt també que ens va explicar la Mònica era que ella no escrivia per al lector. Ella primer escrivia per la història. Llavors, és a dir, la història és la que portava la veu cantant. No es dirigia a cap mena de públic en concret, sinó al revés. Ella escriu i ho fa tot en pro de la història que vol explicar. I això també està molt bé.
D'aquesta manera també tens la total llibertat de no anar cap al camí, cap aquí o cap allà, cap on te volen fer anar el lector. A vegades som molt exigents, no? I volem llegir el que a nosaltres ens va bé, no el que l'escriptor vol escriure, no? I al final es tracta d'un acte de llibertat que crec que té el dret de tenir a l'escriptor i a mi em sembla molt bé. El pròxim mes de juny farem el mateix però amb un llibre de poesia. Aquest llibre de poesia Faci'm oblidar el bosc, de la Sònia Moll, i bueno, jo ja explicaré a veure com ha anat. Me n'he llegit ja, jo crec que l'hauré de tornar a llegir abans de la trobada perquè és un llibre de poesia però és una poesia curteta, de seguida el tens llegit i Déu-n'hi-do, la càrrega emocional que porta aquest llibre de poesia. Jo no sóc de llegir poesia, però bé, ja us explicaré. Bé, dos llibres que tinc aquí a la cua del món són aquesta tesi de Thomas Hardy que vaig trobar per Amazon. Aquesta tesi la vaig agafar perquè estava fent el treball del Thomas Hardy i el Schopenhauer i aquí vaig trobar una tesi del 1909, crec que és del 1909, que la venien per internet i valia 4 duros. I dic, bueno, porta cap aquí que mirarem a veure què hi posa. I la veritat és que és una tesi que anava en el sentit que jo volia fer el treball i m'ha anat molt bé. És en anglès, el meu anglès és lamentable, però bueno, amb el Google Lens hem anat traduint com bonament hem pogut i la veritat és que ha estat interessant, no per incloure-la potser al treball o no per copiar trossos perquè al final copiar-los amb una traducció lamentable tampoc és plan, però m'ha anat molt bé, és molt interessant. I l'altre que vaig agafar-me també és una biografia del Thomas Hardy que em va costar crec que 6 euros i també és de l'any 75, l'edició ja es veu velleta, però bueno, és gràficament, bueno, té moltes fotografies i ens explica la vida i obra de Thomas Hardy. I la veritat que d'aquí sí que hi he extret alguna cosa. Està molt bé. Bueno, ell havia escrit les seves novel·les en un territori fictici que es deia Wessex, no? I va situant cada una, l'alcalde de Casterbridge en un lloc d'aquest mapa, el Jude l'Obscur en un altre, la Tess està vivint en un altre, però bueno, com que són personatges que es van movent al llarg d'aquest territori, es pot fer com un mapa d'allí on han estat. Bé, bueno, ha estat molt interessant, veus en quin moment va escriure cada obra i en quin moment ell estava de la seva vida. Per exemple, ell quan va acabar d'escriure Tess i la van publicar, li van fer direccionar alguns dels passatges de l'obra cap a on era correcte en aquell moment que anés. Estem en plena moral victoriana i segons quines coses no es poden consentir. Llavors, ell, per exemple, en el llibre de la Tess parla de violació, doncs això ho va haver d'anar sortejant i anar ficant de manera que no es notés, no? O que no es digués explícitament que l'havien violat. Bé, al Jude l'Obscur li va passar el mateix, quan el va presentar l'editor va dir que aquest llibre no es podia publicar d'aquesta manera i ell, escaldat ja del món dels editors, de la censura i de tot, doncs va decidir deixar d'escriure novel·les i passar-se a escriure poemes com havia fet abans de començar a escriure, no? A escriure novel·les.
Sí que havia fet molts diners amb les novel·les que havia vengut, però no estava disposat a aguantar segons quines coses. No? El que parlàvem abans de la llibertat per escriure, amb la poesia s'ho podia permetre i amb les novel·les no podia publicar el que ell volia. Llavors es va tornar a ficar a la poesia fins al final dels seus dies. També en aquella època estava casat amb la seva dona de tota la vida i no s'estimaven. Bueno, la dona també havia tingut uns principis d'escriptora i suposo que, bueno, segons el llibre no era mala escriptora, però ho va deixar tot per seguir el seu marit, no? I ajudar-lo. Però bueno, va arribar un moment que aquella convivència no es podien aguantar i ell torna a casa prop de la seva mare i ell això no ho porta bé. I des d'aquest moment aquesta parella es trenca d'alguna manera i ell ho porta francament malament. Era un home molt introvertit, no li agradava socialitzar i bueno, no res, està molt bé el llibre i res, també, amb el Google Lens anàvem fent. Soc una patata, m'he d'apuntar a l'anglès perquè això és lamentable. Aquest també, i acabo ja de treball, perquè, bueno, ja s'acosta el juny, ja venen els exàmens i ja a veure si ens ho traiem de sobre, perquè estic fins al capdamunt. Bé, i l'última obra que vaig llegir són els Watson, de Cal Carrer. És Jane Austen. Aquesta novel·la va sobre una noia que torna a casa després d'estar molts anys amb uns tiets refinats que li han ensenyat a ser, no? Li han ensenyat el protocol, una educació, a saber estar. Llavors torna a casa i es troba amb un pare hipocondríac mig malalt, amb una germana una miqueta punyetera i una altra germana que l'ajuda moltíssim, és molt amable, ¿vale? I és la que porta, diguéssim, la casa, perquè el pare és viudo, la mare va morir. Aquesta família té 4 filles i 2 fills i un d'ells també està casat, un dels fills també està casat, val? El que passa que, bueno, és el mateix de sempre, la Jane Austen, doncs aquesta Emma s'ha de casar, no són una família rica, però ella s'ha de casar perquè si no es quedarà a la misèria i, van a balls, van a casa dels Osborne, li tiren la canya perquè a veure si la vol pescar, però ella és massa llesta per caure a la xarxa d'aquests pretendents, no? Ens deix la història inacabada, és a dir, ens quedem amb les ganes de saber què passa a la pobra Emma i a la pobra Margaret, no? I, bueno, però s'assembla molt a totes les altres històries que explica la Jane Austen, És un plaer llegir-la, és un plaer. Encara que sàpigues del que va, a mi m'agrada moltíssim. I res, doncs, bueno, és també la crítica social aquesta de que les dones, no?, si no estan casades, es queden a la misèria perquè no tenen res i és una crítica que sempre fa Austen en les seves novel·les. Aquí han ficat una frase, que no sé si la va dir Jane Austen, i diu: «Vostra excel·lència es pensa que les dones fem sempre el que ens dóna la gana. Vet aquí una qüestió sobre la qual homes i dones fa qui sap quant de temps que diferim». És a dir, que no, els homes diuen que les dones fan el que els hi dóna la gana, però les dones saben que no poden fer el que els hi dóna la gana. Bé, bueno, és Jane Austen, a mi m'agrada. Tinc també de Cal Carrer, Sanditon. El que passa que el vaig llegir un moment una mica complicat i la veritat és que no me'n recordo de gaire i el tornaré a rellegir. Però bé, aquí critica potser una mica el turisme aquest que començava en aquesta època, el turisme a la costa, i també el rellegiré. Val? No tinc res més.
Fins aquí el resum de lectures del mes d'abril. Ens trobem ben aviat, suposo que amb un vídeo, a veure si acabo els exàmens, amb un vídeo després dels exàmens, i amb les lectures del mes de maig, que també n'he fet alguna, encara que m'he passat tot el dia estudiant i treballant i cuidant els fills. I bueno, tinc ganes que arribi el juny i poder llegir el que vulgui. Bé, fins aquí el vídeo d'avui, ens veiem al juny, perquè ara ja dubto que tregui res més, i no res, que ho passeu bé i ens tornem a veure. Adéu!